Hola, soc Biel, estic al projecte Fer de les Cases i cada alumne ha fet un invent diferent i jo vull ensenyar este. És com una papelera que es pot reciclar i cada compartiment es pot tirar un tipus de basura. I he necessitat 4 cubs de plàstic, 2 imants per a decorar i 2 rodes que les he desmuntat d'un cotxe de joguina que tenia per casa. I també també pegament per poder apegar els cubs de plàstic a això i les rodes igual. Vale, això, després la teva idea és que ho féssim en gran o s'ha de quedar així petit per decorar o quina idea tens? La meva idea és que se farà gran, ho inventaré més gran i llavors sí que es podrà vendre i podrem reciclar millor. Això és un prototip per ensenyar la meva idea. Els cubs els he tret d'una tenda i els imants també els tenia per casa, que he trobat per allí, i el pegament també ho tenia per casa. L'únic que he necessitat són les rodes, que les he trobat. Vale, perquè la idea teua de les rodes, quina idea és? Per què has posat unes rodes? Per a que es pugui desplaçar per la casa sense anar al puesto en concret i que se puguen anar les rodes i si estàs tallant menjar o alguna cosa se pot tirar ja directament i ho portes tu a la basurera i ja està. Vale, i quin problema t'has trobat quan has enganxat les rodes? Has trobat algun problema? Te roden bé? És que les rodes no roden, però tindrien que rodar quan faci ja l'invent gran, però això és un prototip, així que encara no està fet així. Vale. I les parts de dalt que has posat aquí, ensenyeu aquí a la càmera, és un cactus, no? Una planta. Una planta i una paella. I una paella, no? Sí. Vale, molt bé. Fantàstic. I això seria així o es podrien posar 3 coses a dalt diferents? O totes haurien de ser una planta i una paella? No, com ho has pensat? Això ho he pensat per a decorar una mica perquè és molt senzill ficar això. He pensat de decorar una mica el de dalt. Vale, i per què 4 cubs i no més o menys? Per què? Què has pensat? Perquè seria vidre, restes de menjar, plàstic i paper i cartó. Els compartiments també es poden fer servir per a ficar la roba bruta, la roba de colors, la roba blanca, la roba negra i també la roba interior i tot això.